des de l'Associació Catalana de Municipis, una de les principals preocupacions és la mateixa que la pròpia ciutadania, i la ciutadania, amb l'últim baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió, fixa que una de les tres principals preocupacions seria el tema de l'habitatge. Per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, en coordinació amb la Secretaria d'Agenda Urbana i Territori del Departament de Territori i Sostenibilitat, hem organitzat jornades per a tècnics electes locals per desenvolupar tot el que serien els mecanismes del nou decret llei d'accés a l'habitatge. I que aquest decret llei, aprovat aquest passat desembre per part de la Generalitat de Catalunya, ens ha de donar aquests inputs de ficar el sostre del preu del lloguer de l'habitatge, però també ficar i promoure més habitatge des dels nostres municipis i ciutats, i també resposta a tot el que seria l'emergència residencial. Però sobretot tot això s'ha de tindre amb una perspectiva clara de lo que faria referència a l'equilibri territorial, un equilibri territorial que té velocitats diferents en funció de si estem a una àrea metropolitana, una de les àrees metropolitanes, o lo que seria a l'àmbit rural, però que en qualsevol cas amb els diferents llocs s'han de tindre en compte les diferents casuístiques, i amb totes elles han de tindre en compte pues el criteri d'accés a l'habitatge com una de les principals preocupacions de la ciutadania, i que fa referència a tot el que seria el desenvolupament i l'autonomia personal de la ciutadania amb una garantia del dret d'accés a l'habitatge.